Creu Roja ha començat a realitzar Roquetes, el programa actiu per a majors de 65 anys. Una proposta per la millora de qualitat de vida de les persones grans en el seu procés d'envelliment a través de diferents projectes que tenen com a objectiu fomentar l'envelliment de manera saludable, motivar la persona gran a participar a nivell lúdic i cultural per a crear i mantenir xarxes socials, per a mantenir i millorar les funcions cognitives com la memòria o l'atenció i per a millorar la capacitat de la persona gran per continuar portant una vida autònoma en funció de les seves circumstàncies. A Roquetes, com diem, s'ha posat en marxa aquest nou servei d'atenció de Creu Roja que es du a terme els dimarts de les 9 del matí a la 1 del migdia a la primera planta de l'antic Ajuntament, al carrer Canal 11. També es porten a terme cursos adreçats a majors de 65 anys. Cinta Colomer, tècnica de programes actius Creu Roja, ens explica quins són els tallers que es portaran a terme per a la gent gran de Roquetes. El que farem aquí a l'aula de pintura de l'antic Ajuntament de Roquetes és un taller de creixement personal en los psicòlegs Cisco Laosa i després, a més, fem uns tallers de fisioteràpia que es diuen Mou el teu cos, fisioteràpia en ioga combinada, perquè la població de Roquetes pugui gaudir una mica de l'envelliment actiu. Per la seva part, la regidora de Qualitat de Vida de l'Ajuntament de Roquetes, Cinta García, destacava la importància de tenir a la ciutat un servei destinat per a millorar la qualitat de la gent gran. Com ha explicat molt bé Cinta, jo com a regidora de Qualitat de Vida de l'Ajuntament de Roquetes, penso que és un programa molt interessant per a la gent, la nostra gent gran, i que a part donar el punt de servei d'informació de les 9 a la 1 tots els dimarts, també ens ajudarà que si algú té algun dubte en quant a Creu Roja o necessitat pugui tindre-la aquí, ja que tenim també els serveis socials i poden, vull dir, serà més fàcil coordinar una mica la necessitat de les persones. Llavors bé, hem començat en este, quan vaig parlar amb ella em van semblar coses molt interessants perquè crec que mos cal tindre un punt així a Roquetes i bé, agrair que m'ho ha ficat molt fàcil i esperem que funcioni i que la gent gran s'animi i que aprofiti aquests cursos que es faran. En aquests cursos poden assistir totes les persones majors de 65 anys, tinguin o no sentiment de soledat o si pateixen problemes de mobilitat, perquè també se'ls ofereix el servei de desplaçament. Cinta Colomer, tècnica de programes actius de Creu Roja Tortosa, recorda que aquests cursos són totalment gratuïts. Els tallers que farem aquí a la Creu Roja per a la ciutat de Roquetes poden assistir totes les persones independentment del seu nivell econòmic, ja que són gratuïts, finançats per la Generalitat de Catalunya, totes les persones majors de 65 anys. I el que fem aquí són els tallers, com bé deia, i per a inscriure sol tenen que vindre en dimarts de 9 a 1, farem la inscripció i ja podran assistir als tallers, com bé deia, gratuïts perquè estan finançats per la Generalitat de Catalunya. Tant aquests cursos com el nou servei d'atenció ciutadana de Creu Roja es porta a terme els dimarts de les 9 del matí a la 1 del migdia a la primera planta de l'antic Ajuntament de Roquetes.